El segon teixit es diu obrir l'arc amb dos costats. Per fer-lo hem de fer la postura de muntar a cavall. Per fer-ho separem les cames, una passa lateral, els peus ben rectes i els genolls doblats, com asseguts en una cadira. El cos dret i la pelvis a dins, no inclinem la columna. Creuem les mans i posem la mà en aquesta posició, com si féssim una L. Fixa't en aquesta posició de la mà, el dit polze i l'índex oberts a 90 graus, amb el palmell obert. Fixa't que no tanco el palmell està obert i els dits estan plegats, en forma de L, l'índex i el polze. I obrim un arc, inspirant, una mà en forma de L, l'altra estira la corda de l'arc com un puny, traient aire, deixem la postura. Inspirant, el puny estira la corda de l'arc i els dits en forma de L representen l'arc. Expirant, surt aire, relax. Inspirant, baixem la postura i expirant, relaxem. Aquest exercici obre els òrgans que hi ha sota les costelles, el fetge, la vesícula biliar, l'estómac, el pàncreas, i també ajuda a eixamplar els pulmons. Sempre tenim problemes respiratoris, aquest exercici ens ajudarà a obrir els pulmons. I final,